Carcaixent, bressol de la taronja, sobrenom que ens porta a pensar, sentir i voler aquesta fruita. La primera explotació de cítrics va néixer com un experiment, però ràpidament va aconseguir captivar a la població, convertint el cultiu de la taronja en un dels negocis més pròspers i atractius de finals del segle XIX. Estem en la Ribera. Estem en un lloc on hi ha elements patrimonials vinculats a lo que és el paisatge citrícola, que són fonamentals, que només els tenim nosaltres. Entonces, per a Carcaixent és molt important, però per la Ribera també, perquè estem posant en valor aquest element que fins ara el tenim ahir, però no acabem de veure que és especial. Inversors i treballadors van arribar a Carcaixent de tot arreu, deixant una petjada inesborrable que encara es pot comprovar quan es passeja pels seus carrers. Durant aquesta època ens construeixen horts tan emblemàtics com l'Hort de Sant Vicent o l'Hort de l'Ermita, el Magatzem de Ribera, l'Asil i la Casa de la Reial Sèquia. La ciutat va créixer a un ritme mai vist i tot això envoltat d'una dinàmica vida social i cultural sense precedents. Va arribar a convertir-se en un referent per a totes les poblacions de la zona. És una oportunitat única que tenim la gent de la Ribera, especialment la gent de Carcaixent, per aprofitar això i que ens servisca per a crear nous eixos de prosperitat, però també per a reivindicar el passat, la nostra cultura i el nostre patrimoni, i que la gent estiga contenta i satisfeta, orgullosa de ser de Carcaixent i de tindre aquests elements tan importants. Precisament, la voluntat de reivindicar i posar en valor la riquesa del patrimoni modernista a Carcaixent és el que ha portat a organitzar la Fira Modernista, que ja va per la seva 4ª edició. Un esdeveniment que ja s'ha consolidat com una aposta decidida pel patrimoni local, que combinat amb una oferta cultural i gastronòmica de qualitat, busca posar a Carcaixent en el mapa de les principals destinacions turístiques de la comunitat. Sens dubte, una excel·lent oportunitat per a viatjar en el temps i descobrir el potencial modernista que amaga Carcaixent. Per a nosaltres és la satisfacció de veure que els projectes en aquesta 4ª edició ja se van consolidant. Un projecte que quan van començar, la veritat és que ens causava molt de respecte, perquè no sabíem exactament què és el que podia passar. Sabíem que tenia molta força, que era molt potent, però al mateix temps arriscàvem, perquè era una novetat. Però ara, després ja de 3 edicions llargues i esta 4ª en marxa, la veritat és que estem molt contents. L'ambientació, les degustacions gastronòmiques, les visites als edificis, així com també les visites als horts monumentals, les recreacions històriques, les rutes urbanes, els concursos, la nit d'etapes i el complet programa d'activitats ens transporten a aquell període històric quan Carcaixent, com altres ciutats de València, va viure una etapa especialment pròspera amb el cultiu de la taronja com a gran motor econòmic i amb el modernisme com a moviment d'avantguarda. 4 edicions, cada vegada la programació és més àmplia, cada vegada la gent participa més, l'acceptació està clara, tenim la sort de que ho fem en el mes de juny i les condicions són adequades, cada vegada també hi ha més persones que se vinculen a participar, tant a títol particular com les associacions, i això jo crec que és la prova de que la via de consolidació com a mínim estem encertant-la, és correcta, i que en uns anys ningú podrà qüestionar la fira perquè tots voldran fer fira, tots i totes voldran fer fira. Les activitats programades començaven el 7 de juny amb la concentració al Magatzem de Ribera de centenars de persones caracteritzades amb indumentària pròpia de principis del segle XX. Allí van rebre el personatge històric convidat d'aquesta edició, Miss Filomena, famosa acròbata velocipedista. L'oficial mayor dels exèrcits, senyor Pasqual Buonocuore de San Giuliano. Per favor, entre Miss Filomena. Un aplauso.
Posteriorment, tots junts, acompanyats de la lira carcaixentina, realitzaven la cercavila inaugural des del magatzem de Ribera fins al passeig, on van quedar oberts el mercat modernista i la plaça de la Tapa. Per a mi, com a regidora de turisme, és un plaer donar-vos la benvinguda a este xicotet acte inaugural que dona entre d'eixida la quarta edició de la Fira Modernista de Carcaixent. Hem aconseguit posar a Carcaixent en el mapa. Hem creat un projecte de ciutat en el que n'hi ha implicades més de 50 associacions i entitats locals, més de 200 persones voluntàries i una part important del sector comercial i empresarial. Hem fet poble i per aquest motiu crec que totes i tots podem sentir-nos ben orgullosos d'haver sigut capaços de fer moltes coses i molt bones tots junts. Popolo di Carcaixent, buonasera! Que contenta estic de poder salutar-vi i compartir aquests dies de festa amb tutti voi. Tenim tant en comú el mio país e vosaltres, la Mediterrània, unís els pobles d'Itàlia i València, que semblen cosins de parla. Sou un popolo privilegiat amb dos ferrovies, il treno de Dènia i el que vos du al centre de la capitale, repartint la taronxa arreu del món. La condessa diabòlica em deien, per com me movia sopra el velocípedo, encara que ara soc retirada del món del circo. I és que molta gent, la bici és una invenció del diablo i persegueixen i assenyalen a les dones que l'usem, dient-nos que se'ns veuen les gambes. Però el cert és que jo sempre me sent llibera mentre pedalejava, com lo veig a les cares de les dones que ora s'atreveixen a utilitzar el velocípedo. Prendete la bici, prendete i liberate di prejudicis e gaudiu de la bellíssima horta i popolo que teniu, fent una passejada sossegada, poètica i sensual, com és Carcaixent. Gràcies, popolo de Carcaixent! Fa 4 anys, quan començàrem, 3 anys llargs, 4 anys, que ens enfrontàvem a un repte molt gran. Sabíem que era un repte potent, que estàvem generant un producte molt interessant i que tindria moltes possibilitats. Però la veritat és que teníem certa poreta perquè no sabíem exactament què anava a passar. Ara, 4 anys després, podem comprovar l'experiència de les 3 edicions anteriors i l'acollida d'enguany, que gràcies especialment a la vostra participació, tots junts estem fent història també en Carcaixent i estem fent possible que quan passi el temps segur que tornarà a haver fira. Els transports penseu que van ser molt importants fa un any. Des del transport del camp als almacens, a través dels xiquets, a través dels carros, a través de les saques, com després els carros a l'estació, el tren, que en aquella època començava en Carcaixent a ser ja molt potent, fins i tot els primers camions i els barcos de vapor, per poder portar les nostres taronges i aquest producte que ens va donar tant d'esplendor i tanta riquesa, poder-ho portar als mercats, a les taules dels hogars burgesos de tota Europa. Simplement desitjar-vos molt bona fira, disfruteu de la festa, disfruteu de totes les activitats que teniu programades per a tots vosaltres. Segur que se'n deixeu, però tingueu molt clar que totes aquestes coses que ara, en aquest cap de setmana, estem ensenyant, estem mostrant, les teniu a la vostra disposició durant tot l'any. Per tant, vos convido que al llarg de l'any també feu un esforç i aneu a visitar aquests horts, aquestes cases i aquests monuments. Res més. Bona fira, bona festa i passeu-ho molt bé. La veritat fa goig veure-vos vestits d'aquella època tan bonica. I en definitiva, per reivindicar una època en què els valencians vam eixir al món, en què els valencians vam ser els pioners
així en l'estat espanyol, d'eixir al món, de comunicar-nos en Europa, de fer Europa quan ningú feia Europa. Jo, des d'ací dalt, este dia, agarre el compromís de seguir reivindicant aquest producte que ens va fer créixer, aquest producte que ha sigut tan important i encara és tan important per a la nostra economia, però també per al nostre paisatge sentimental, perquè eixir de Carcaixent, eixir d'Alzira, eixir de Corbera i veure aquest paisatge és un paisatge únic. Moltes gràcies i bona fira. Poc després es faria entrega dels premis del quart concurs d'indumentària modernista, que van recaure en Esther Piqueres com a premi individual, Salvador Armengol i Teresa Mosquera al premi per parelles, al grup Tots Sumem com a premi col·lectiu i a Emma García en la categoria de joves. Després dels parlaments inaugurals, les actuacions musicals coparen tota l'atenció d'aquells que volgueren visitar el recinte firal. Els Jóvens, grup revelació valencià de l'any, actuaren de forma gratuïta en l'escenari Ciutat. Però prèviament va tenir lloc l'espectacle a càrrec del quartet 16 cordes del Conservatori Professional de Música Mestre Verd i l'actuació de Dixie Six, una proposta entre el Dixieland i el swing més pur, amb música càlida i divertida i amb ritme contagiós. I clar que amb tant de moviment va ser necessari acostar-se a la plaça de la Tapa per a degustar els meravellosos plats preparats amb molta cura per restaurants Sant Blas, el Barrilet, l'Espardenyot i el Clam. Magnífica forma de començar el nostre recorregut per la Fira Modernista de Carcaixent. Dissabte al matí començarem el nostre recorregut per un dels racons emblemàtics de Carcaixent, el Magatzem de Ribera, escenari de la recreació de la Catedral de la Taronja, a càrrec del grup de teatre Àgora i Amics de la Vieta. En esta obra treballarem 50 persones, entre equip tècnic, actors, figurants i gent de carrer, i entonces pues, és un treball fet entre dues agrupacions, els Amics de la Vieta i Àgora Grup de Teatre. Ja és el quart any i ja esperem que l'any que ve, per a la quinta Fira Modernista, puguem presentar un espectacle nou d'altres dimensions i d'altre format, encara que la base de la recol·lecció i confecció de la taronja siga sempre la mateixa, perquè no se pot obviar això així dins en aquest recinte tan preciós com és el Magatzem de Ribera. En esta recreació, un reporter es trobava amb els esperits de les persones que van treballar al magatzem per conèixer de primera mà la feina que allí es realitzava. Una vegada descarregades les taronges del carro i col·locades al muntó que pertoquen, les triadores, quasi sempre per parelles, doncs ens fiquem a triar les taronges. I per fer la tria tenim 3 cabassos diferents. Un per a les millors taronges, un altre per a les més vastes i l'últim per a les podrides o en mal estat. I una vegada seleccionades les taronges, entrava en joc la talladora de paper de seda, normalment timbrat, que s'encarregava de retallar les bales de paper a la mida de la taronja, segons la varietat, clar. I ara entren les empaperadores, que també per parelles i assegudes al voltant dels muntons de taronja triada i rectificada, empaperen les taronges. I les encaixadores què? També. Dona, que som les encarregades d'anar col·locant les taronges dins de les caixes. Sense nosaltres no hi són taronges. I ben delicadament i col·locades que les fiquem. Ah, clar, i una volta estava ja la marca ficada, ja, d'ahir als camions. Els què? Què ha dit? Els muntons. Els muntons de 9 paquets, No, els camions. Què diu? Jo no entenc. És que diu que és forastero. Però què ha dit? No, res. Que a on van els caixons? Pues al carro! Al carro. El carreter i el seu company El cavall. s'encarregaven de transportar les taronges a l'estació de ferrocarril de Carcaixent. I amb l'aparició de la línia Carcaixent-Dénia, les taronges arribaven fins a la Marina.
Fins i tot eren traslladades d'allà cap ací per a ser treballades. I després tornaven a Dènia llestes per a l'exportació. Ja se va el meu genet, ja se va el meu genet. Com fem? Va ser un temps en el qual Carcaixent era un dels principals nuclis ferroviaris i el negoci citrícola estava en plena ebullició. Curiosament, entre les desenes de persones del públic es trobava Julieta, una veïna de la localitat que va treballar en el magatzem de Ribera i va rebre un dels aplaudiments més emotius de la jornada. Altra representació teatral, esta vegada protagonitzada per alumnes i mestres del Col·legi Víctor Oroval, fou la de la senyoreta Sacapuntas, una mestressa un poc peculiar que considera que la seva aula és la més neta i la més ordenada. Els seus xiquets són també els més aplicats, els més bonics i els més llestos. Ella pensa que les altres aules són un desastre, que els mestres no saben, que no hi ha disciplina i que, en definitiva, ella és la salvació de l'escola. Qui ha tirat aquesta goma d'esborrar al terra? El propietari és un covard. Demostra una gran covardia, però no passa res. Si en torni a trobar una, es quedareu un mes sense pati. Silenci! Que m'obrigues la mà. Que no puc. Obri la mà a la força o te l'obriré jo. Que no puc. El culpable! Teniu el culpable. Miliet! El pitjor alumne que tinc. La capseta està plena de gomes d'esborrar. Les va traient una a una. N'agafa una delicadament. La mira i se la posa a la boca com si fora un bombó de xocolata. I heus així que a mesura que la Sacapuntes va engolint les gomes, la seva figura comença a esborrar-se. Primer se li esborren els peus, després les cames, el cos. Els seus braços s'agiten com demanant auxili. Però també es van esborrant. El cos de la Sacapuntes s'esborra de baix a dalt. Miliet i Mariona, aterrits, s'acosten a la taula de la Sacapuntes. Res. En la cadira de la mestra ja no n'hi ha res. La Sacapuntes s'ha esborrat del tot. S'ha esvaït com la boira. Miliet i Mariona no aconsegueixen reaccionar. No pot ser que s'ha esborrat. Li agraden massa les gomes. Vinga, va, aneu. I seguint amb les activitats infantils programades per als més menuts de la casa, visitarem l'actuació d'alumnes del mateix col·legi públic Víctor Oroval, que ens delectaren amb cançons populars conegudes per tots. El Club d'Automòbils Antics de València fou l'encarregat d'organitzar la concentració de vehicles antics pels carrers de la ciutat. Esta associació té la missió de preservar, protegir i promoure el patrimoni d'automoció.
Els seus principals objectius són mantenir la lliure circulació dels vehicles de col·lecció, fomentar el seu ús i conservació per a futures generacions, participant, organitzant i tutelant un ampli ventall d'esdeveniments i donar suport tècnic i legal als aficionats del sector. Altra classe de vehicles, esta vegada no motoritzats, cridaren l'atenció del nostre recorregut. Els nostres amics d'Abicbal exposaren les seues bicicletes per tot el recinte firal. Este col·lectiu fou creat per promocionar la recuperació, manteniment i conservació de les bicicletes, a més de recuperar i mantenir material històric referent a la història de la bicicleta. Dintre de la programació cultural de la fira, una visita indispensable fou la de les diferents exposicions, com per exemple la de l'Hort al Menjador, fruit de la feina desinteressada de Francesc Torres Faus i amb les aportacions de Maricruz Trujillo Panadero i Bernardo Darás Maíquez. Mostres com la de restauració de mobles i objectes antics, treballs en vidre, Carcaixent 1916, la maqueta de Playmobil, l'ermita de la Sang, Xafant Terra o el món dels forns de calç foren altres exposicions visitables durant els 3 dies de fira. Això és una exposició que fem de vidre i de restauració de mobles. Fem el curs durant tot l'any i quan acabem el curs exposem. Podeu trobar mobles antics recuperats, mobles antics que hem transformat i també moltes coses de vidre, que això sí que és nou. És un luxe poder col·laborar en l'Ajuntament, en la Fira Modernista, poder estar ací, poder exposar els nostres treballs i, per supost, estar al costat de l'Ajuntament en el que ens necessite. Estem al càrrec de l'activitat que es fa així, que és l'exposició de Carcaixent en 1916. És una exposició en la que parlem de com era el poble en aquella època. Bueno, el poble, ara ja és ciutat. I per tant parlem de com era la societat, quina mentalitat tenia, per què n'hi havia diners, perquè la gent tenia molts diners, perquè la gent treballava al camp. De les coses que podem trobar així, a part de l'exposició que proporciona l'Ajuntament, tenim els mobles que queden de l'antic casino i de la penya deportiva. El casino és de l'any 1897 i conservem el que ens ha quedat perquè, per desgràcia, el casino va tindre que tancar. El que més ens agrada és donar a conèixer al poble que la penya deportiva encara existeix i que estem oberts al poble per a que donen utilitat a l'edifici en si i puguen aprofitar-se del que s'ha fet fins ara i que, per desgràcia, a poquet a poquet s'ha anat perdent i volen donar-li vida. En esta quarta edició, el Palau de la Marquesa va ser escenari de la recreació d'una escena domèstica, inspirada en els preparatius de la visita de mossèn Alcover, un escriptor mallorquí, eclesiàstic, lingüista, folclorista, arquitecte de diverses esglésies i periodista, al que gràcies a la seva tasca a favor de la llengua catalana fou anomenat apòstol de la llengua. Tenint en compte que mossèn Alcover té que parar en tots els pobles per a recollir paraules, frases fetes i
formes de dir. Sí, i així estem a esperar-lo irse seguint. Total per un llibrot, un diccionari en valencià. Però a qui se l'ocorreix? Que a qui se l'ocorreix? A una ment il·luminada per la gràcia divina. Mossèn Alcover s'ha proposat la tasca de recollir totes les paraules de la nostra llengua i fer-li un monument en forma de diccionari. De fora mirar a dir-nos com hem de parlar. Que un mallorquí vinga així a dir-nos com parlem a Carcaixent. Ja se veia. Doncs com parlen en Mallorca, en Barcelona, què tu no ho saps? Pues així estem recreant un dia en una casa rica del poble. Els amos que viuen així en esta casa conviuen en un munt de criats i avui esperen la visita d'una persona molt il·lustre, que és mossèn Alcover, que ha vingut a Carcaixent per a replegar paraules per a fer un diccionari. En el grup de gent, almenys portem pràcticament un meset treballant entre reunions de reparto de guions, d'analitzar el personatge, de saber qui som i quin rol tenim dins de la casa i després els assajos. A mi en principi és que m'agrada molt el teatre, entonces així estic combinant dues coses, que és fer alguna cosa per el meu poble i fer alguna cosa que m'agrada. Entonces el tema està en que la proximitat de la gent, el fet de tindre la gent davant de teua i veure com està disfrutant d'algo de patrimoni, és una sensació superbonica. Espera, sí. Té molta pressa, vostè? Jo volia dir una cosa, sensibilitat. Si vinguera un momentet a que li fera una consulta, vostè creu que el meu Paco i jo no tindrem criatures si a mi m'agrada? Si t'agrada el teu home? No, si m'agrada Paco no. Si m'agrada això... L'acte. Però, Assumpció, què estàs dient? Això no pot ser. No? L'acte no t'ha d'agradar. És només un mitjà per a portar fills al món. Això només es agrada a les fornicadores. A les dones de mala vida. I Déu sap que tu eres una persona com cal. Sí, pare, que vostè me coneix de tota la vida. Però és que jo mira el meu Paco i... que Com que el mires? Que ho feu en el llum encès? No, per qui m'ha pres vostè? Però en la claroreta que entra pel carrer. Tu mira el sostre, filla meua, mira el sostre. I mentre tot això passa, resa el rosari, que és el que ha de fer una dona cristiana com cal. Pare, esto me parece al meu Paco. I seguim amb més recreacions per part del grup Catxivatxes, aquesta vegada amb una de les escenes quotidianes més freqüents en el dia a dia de les dones carcaixentines, com era la de rentar la roba en el llavador. Se'n recordo d'aquella veïna del carrer que li dient, era la xurra, veritat? La xurra, sí, era forastera, clar. Sí, aquí tenia càrrec, aquí. Ai, pues tenia càrrec a la seva mare, a sa mare, a la sogra i... Sí, i com anava vestida la mare, com? La mare feta una runosa, la pobra és que donava pena de veure-la. I la sogra, què? La sogra, perfilada del tot, La sogra pareixia una senyoreta, però de lo més... Estava perfilaeta. Dime. Quan venia al llavador, venia, porta la roba de ma mare. M'ha que patir ma mare, Porta la seva roba per llevar, perquè, mira, és que ma mare ha patit tant, criant tots els fills. Després, un altre dia, va vindre la roba de la sogra. Ah, conta. Ai, xiques, m'ha que vinc a calorar. Vinc de cal la meva sogra. Mira quina bugada m'ha donat per llevar. Estic d'ella hasta allí. I jo, mira, és que estic... Veus estos davantals tan... És que mira que... Mira que... Estic d'ella que vull fer. A roba sí que le donaves aire, Així, a través d'un diàleg mordàs i divertit, van relatant-se aspectes de la vida privada i d'esdeveniments de la localitat, que retraten una època des d'un punt de vista totalment diferent al que s'acostuma a trobar als llibres o en altres documents de l'època. Els meus amos van a passar així l'estiu quan vulguin. Jo me n'he avançat, començo a endreçar la casa i així n'ha vist. Ja ve la bugada i estic amb vosaltres, que és el que més m'agrada. Pues yo no van a que soy yo, Pues tú no vas a decir que teus amos s'havien comprat una màquina que anava a llevar-nos la faena a les bugaderes. I la tenen? La tenen, es diu una llevadora.
trobareu una safa i dins un garbell. Imagineu-vos, poseu l'aigua, poseu la roba, li tireu el sabó, imagineu, tanqueu. I després té una espècie de palanca i menegeu, rodeu. El tio Miquel de Porra també vindrà i amb la seva guitarra us tocarà. Armarem un sarau i ballarem. Tot la xixixique, tot la xixixique, tot mereixem. El grup de voluntariat Cachivaches seria també protagonista a l'acte de llegidores amb la lectura de Matèria de Bretanya, quan una dona s'allibera. Havem enllaçat, com si haguérem fet una reunió primera, que era l'acte de l'any passat, en la que cadascuna de nosaltres presentava un llibre com a proposta per al club de lectura. Vam triar que seria Matèria de Bretanya, de Carmelina Sánchez Cutillas, que històricament sabem que és posterior, però no sabem per més si és llicència literària, mai millor dit, i enguany tractàvem Matèria de Bretanya, que és un llibre sobre etnografia, sobre cultura popular, que jo recomano a qualsevol apassionat de la història del País Valencià. Jo crec que enguany ha sigut una eclosió, cada vegada és més coneguda, ve més gent de fora, i aquesta gent se continua també identificant perquè n'hi ha uns rasgos culturals que són comuns. La Fira Modernista és un projecte en el que estem involucrada gent de totes les ideologies, de partits i no partits. El que ens importa és el poble i la cultura. I som molt rigorosos històricament i, per tant, això no es pot convertir en una fira de la taronja, ni es pot desubicar i intentar associar a una altra festa. Per tant, jo demanaria a tots els partits polítics que respectaren la feina de més de 200 voluntaris durant 4 anys. La gastronomia i el mercat modernista serien el gran atractiu de la vesprada de la nit del dissabte, omplint els carrers i la plaça del mercat de multitud de veïnes i veïns amb ganes de festa. Durant el nostre recorregut pel mercat modernista trobarem visitants de tot arreu, fins i tot unes veïnes de Moscou, demostrant una vegada més que aquesta no és tan sols una fira local, sinó que a poc va augmentant en importància fora de la nostra ciutat. Volvemos al pasado y es una oportunidad de ver España de antes, un pueblo que desconocimos hasta ahora y nos ha gustado mucho venir. Es una iniciativa muy buena, no solamente para la gente de aquí, también para turismo internacional. Nos gusta que la gente del pueblo pueda participar, que pueden vestirse y disfrutar también, ser parte de la fiesta. Año que viene volvemos también vestidos. Al mercadet destaca la participació d'oficis tradicionals, demostració de boixets a càrrec de l'Associació Dames de Casa Tirius de Llanera de Ranes, diferents associacions i comerços locals. Compta també amb nombroses parades de productes d'artesania, alimentació, joguets, bijuteria, rastre de mobles antics i diversos jocs i atraccions per als més menuts. El Centre Ocupacional Municipal El Clot tampoc va voler perdre l'oportunitat de realitzar diferents manualitats al carrer Pare Marchena. Dintre de les activitats programades al recinte firal trobarem música en viu al carrer, com el quartet de clarinets Verd, el concert de cant coral organitzat per l'agrupació coral de Carcaixent, el concert de la rondalla de Carcaixent o la família sangonera amb la dolçaina i el tabal com a acompanyament, utilitzant l'oportunitat de la fira per a presentar les noves taronges carreres bones de veres. Taronges carreres
teatre de carrer itinerant i còmic, una mirada humorística a la societat rural valenciana dels nostres iaios. Moment agradable per a gaudir de la millor música i acompanyar-la amb bona companyia. Por el camino verde, que va a la ermita, desde que tú te fuiste, lloran de pena las margaritas, la fuente se ha secado, las azucenas están marchitas, en el camino verde, que va a la ermita. Vais ser unes pardenyes, sabates i botes i baratarem. Xinet de burrado, número 1, que s'emborratxe, és que ningú. Altra exhibició fou la de les Folies de Carcaixent, agrupació que comença la seva tasca en l'any 1998 amb la recuperació i instauració de les danses dins de les festes patronals, donant a conèixer cançons, danses processionals i balls populars propis de la comarca. Música fresca, divertida i amb força, representant un ampli i variat conjunt de peces i balls populars de principis del segle XIX. I després de tanta activitat, arriba el moment de la millor gastronomia. L'Associació de Comerciants del Mercat Municipal de Carcaixent va preparar la quarta nit de tapes al Mercat Municipal, on es van poder assaborir les millors tapes elaborades amb productes propis de cada parada, acompanyant amb el millor ambient musical. Eixim tots els comerciants i oferim els plats o els productes que tenim nosaltres per a vendre. Fruita, olives, pernil, formatge, pastes, us surti de tot. Són productes de la terra, la gran majoria d'ells. Són productes de cercania i sobretot és el tu a tu, el vendedor en el comprador. I potser si tens algun dubte en alguna recepta, pues t'ho diuen. Vos recomane que vingueu al mercat. L'últim dia de fira, el diumenge, començarem el nostre recorregut amb la visita dels Horts Monumentals. Carcaixent és considerada com el bressol de la taronja des que en 1781 el rector Monsó, l'apotecari Bodí i l'escrivà Maceres van plantar el primer camp de taronges en la partida de les Basses del Rei. La ruta de la taronja descobreix els tresors més volguts de l'Horta de la Ribera, visitant alguns dels horts més emblemàtics, l'Hort de Sant Vicent, el de Sant Eusebi, l'Hort de la Serratella o l'Hort de l'Ermita. Pues como es una de las casas emblemáticas de los huertos más conocidos, pues recibimos la visita de unos cuantos turistas y del pueblo para que vean un poco la casa y explicar el entorno. En estos momentos la propiedad tiene 34 hectáreas. 7 son de cítricos y el resto es monte. Esta propiedad la adquirió mi abuelo hace más de 100 años. Yo soy la tercera generación. Se le compró a la viuda de Mayans, que era la hija de Eusebio Escobedo, que fue el primer propietario. Y Eusebio, por eso se llama Huerto San Eusebio.
madre quería acompañarme porque no quiere que viaje sola, pero es que dice que el tren es un artefacto del demonio y no se atreve a subir. Tantas veces que le digo que vengan más porque vinieron, ya te habrá dicho en abril. Todavía recuerdan cuando estuvieron aquí el aroma azahar que les embriagaba y me han pedido que los traslade lo contentos que están con las naranjas que les enviaste. Ah, hombre, les gustaría. Están deliciosas. Claro. Sí, la viuda, la hija de Eusebio Escobedo, que vive de Mayans, porque Eusebio Escobedo fue el primer propietario del huerto, el que construyó la casa. Que como sabes, era un embajador de Filipinas y por eso tiene el estilo así un poco chino, asiático. Es un jardín romántico que hizo Eusebio con mucha ilusión. Ha traído unas plantas exóticas que no sé si conoceréis porque el bambú, no sé, poca gente. ¿Eso qué es? El bambú, pues No ahora sé lo que veréis, es. unas cañas, le llaman también cañas indias. Ya veréis, Qué es una curioso. cosa nueva. La situación está desastrosa. Si los políticos no participan y Europa nos intenta defender, la situación cada año va a ser peor, tal como está. En estos momentos hemos tenido que hacerlo ecológico también por mantener el medio ambiente y es una forma de que Europa está atrayendo, porque Europa nos va trayendo el bio y quieren normalmente todos los ya casi bio, que sea bio. Y entonces pues nosotros, aparte de mantener el medio ambiente, y estamos intentando vender pues a través de la página web, intentando vender a toda Europa. En 1850, el bisabuelo era ebanista carpintero y se daba cuenta que empieza a haber las primeras plantaciones de naranjos y que dan mucho dinero. Entonces decide comprar esta finca que era una montaña y empieza el tema del cultivo de la naranja, pues dando unos buenos beneficios, y 20 años después, 1870, es cuando se construye la casa. En realidad, la plantación se realiza aquí porque el clima de Carcaixent es tan bueno como la cuna de la naranja y además tenemos un pozo propio, que eso era muy importante. Vicente Rivera era sacerdote, vivía en Canarias y lo que hizo fue venirse aquí para poner en marcha el cultivo de la naranja y trajo, por ejemplo, estas sicas, que son estas palmeras revolutas, pues son las madres de todas y son de 1870 de verdad. Cuando se decide construir la casa, el estilo en ese momento, 1870, es modernista 100% y se va recogiendo todos los estilos de lo que se va observando. Por ejemplo, el tejado en madera nos recuerda a las casas pues, del norte de Europa, que en aquel momento pues, era muy original. Luego, pensar que hemos tenido 8 siglos de árabes aquí en España. Entonces pues tenemos el arco de herradura, por los faroles, más típico árabe. Un dels actes per excel·lència i més participatius va ser la visita al patrimoni local de la ciutat. En esta edició, les nostres càmeres van poder visitar l'asil de Carcaixent, la Reial Sèquia i la vivenda particular coneguda com la Fonda de Sant Llorenç. Mostrar tant a la gent del poble com a la gent de fora dels voltants una xicoteta part del nostre patrimoni, ja que moltes d'aquestes cases, al ser privades, no es podrien visitar d'una altra forma. Esta és molt peculiar perquè es tractava d'una fonda que hi havia a principis de segle i per tant contrasta amb la resta de les cases modernistes. Uns elements, diguem, un estil més auster, és estil modernista, diguem, un estil més auster, més humil i no té tanta ornamentació com la resta de cases. A través d'una visita guiada, els visitants van conèixer la història i l'evolució de les mateixes fins a configurar la ciutat tal i com es coneix en l'actualitat.
el Centre Fundació Asil Nostra Senyora dels Desemparats es va constituir com una institució benèfica, inaugurant-se el 28 de desembre de 1908. Per a la seva construcció, la senyora Amàlia Bossarte Talents, natural de Carcaixent, va donar quantioses rendes. Es va distingir al llarg de la seva vida per un profund sentit religiós i caritatiu. A més, dotada d'una considerable fortuna, davant la falta d'hereus forçosos, va acordar atorgar en les seues últimes voluntats que s'establirà un asil beneficència, el règim del qual estiguera sota la direcció de les Filles de la Caritat de Sant Vicent de Paül. Posteriorment, observant-se la demanda de la població i les necessitats canviants d'aquesta, la residència es va ampliar amb un centre de dia. Avui es segueix conservant inclús el refugi antiaeri de la Guerra Civil. Poc abans de la cloenda de la fira, els amics de The Troopers deixaren bocabadats als més menuts de la casa amb el seu espectacle. Aquests són un grup de malabaristes sense por a l'error, acròbates intrèpids però amb por a les altures, mags sense truc, pallassos sense maquillatge, domadors sense animals. En definitiva, artistes sense complexos. I com bé sent habitual en les darreres edicions de la nostra Fira Modernista, la banda sinfònica Lira i Casino Carcaixentí, amb el seu director Adrián Garrido Belda, seria l'encarregada de concloure la fira amb un concert preparat per a l'ocasió. Celebrades 4 edicions de la Fira Modernista de Carcaixent, podem dir que l'esdeveniment s'ha assentat com a referent turístic i comercial, tant en la comarca de la Ribera com en la província de València, com ho demostren les dades de participació extretes dels estudis realitzats. Hasta ara teníem impressions, ens estàvem manejant per lo que veiem, per lo que ens contava la gent, els participants, els titulars de la restauració. Ara no, ara volem saber objectivament amb dades estadístiques. Tenim un projecte que jo crec que quan estiga avaluat i estudiat les dades sabrem exactament la fira, quin potencial té en aquest moment, si estem fent-ho bé, si no, i per a poder sobretot redirigir de cara a la 5a edició i futures. Hem pogut comprovar com la utilització adequada del patrimoni cultural, artístic i etnològic del nostre poble s'ha convertit en un producte turístic de referència que desperta interès i que, per altra banda, pot ajudar a desenvolupar activament el teixit empresarial municipal. Va començar en una cosa que diguem, la Fira Modernista, això què serà? I ara apareix una realitat per al poble. El fet de que obrim el patrimoni, de que vinga gent ja no sols dels pobles veïns, que ve gent des de lluny, que ja ha tingut una repercussió, jo crec que a nivell més de la Comunitat Valenciana. Pense que la Fira és un vehicle de transmissió del nostre patrimoni, de la nostra cultura, de la nostra història, d'una forma divertida. A més, se crea una energia positiva en el poble magnífica. Pienso de que el pueblo de Carcaixent no se conocía, de que ahora se conoce en muchos sitios y la gente viene a disfrutar y a pasar y conocer lo que tiene el pueblo. T'ofereix l'oportunitat de veure coses que d'una altra forma no es podria, perquè moltes de les coses que estem ensenyant són privades i per tant jo penso que és una autèntica sort de que puguem gaudir del nostre patrimoni i apropar-nos un poquet més tant al patrimoni com al seu context. Jo crec que és una de les maneres de conèixer més el poble i la història de Carcaixent. Cada vegada n'hi ha més gent que és vista durant aquests 3 dies i aleshores per a nosaltres aquests anys ha sigut un èxit i enguany evidentment estem igual de desvanits que hem estat els altres o molt més.
La Fira Modernista, amb un petit tast, mostra allò que podem oferir per a que durant la resta de l'any els visitants puguen gaudir completament dels horts monumentals, de les visites guiades, del patrimoni artístic, de les botigues o dels restaurants. Si hi ha algú que en este cap de setmana no pot disfrutar de moltes activitats, el que ha de fer és aprofitar la resta de l'any, vindre i en sossiego, en tranquil·litat, disfrutar pausadament de tots aquests recursos que té Carcaixent i que posem a disposició. Tota la feina que suposa l'organització d'un esdeveniment com la Fira Modernista no seria possible sense el convenciment de molts particulars, associacions, empreses i entitats que creuen que un projecte com aquest pot ser beneficiós per al poble i que pot rellançar el seu potencial cultural, turístic i econòmic. Sense les persones voluntàries esta fira no se podria fer, perquè això és impagable. Aleshores, crec que sí, que n'hi ha cada vegada més gent implicada, gent que està disposada a treballar durant 3 dies a pesar de que no pot gaudir de la fira, i pense que el més important i el que més agraïts estem és precisament a tota aquesta gent voluntària que se passa aquests 3 dies treballant i col·laborant en el que és esta festa. Gràcies a tots ells podem assegurar que la festa continuarà l'any 2020 en la seva 5a edició. Estan avui en els carrers, en els edificis, en el magatzem, en el parc, per tot arreu, creant aquesta estructura organitzativa i aquesta logística necessària per a que el visitant pugui disfrutar de totes les activitats. A tots ells, a totes elles, moltíssimes gràcies. Gaudiu durant l'any de les nostres propostes mentre espereu l'arribada de la propera edició que celebrarem del 12 al 14 de juny de 2020.